Vols descobrir com la gent del teu barri ha transformat la ciutat? Vine a caminar amb nosaltres a la novena passejada de Gens. Una ruta per la memòria, la lluita i la vida comunitària de l'Hospitalet. Aquest cop ens endinsem en la força del moviment veïnal. Aquella gent que va aixecar barris va dir prou a l'especulació i sí a una ciutat habitable. Coneixereu històries de resistència i transformació a Santa Eulàlia, la Florida, Coilangle Torrassa i fins i tot el llegat del castell de Bellvís. Escoltarem testimonis de lluites guanyades, de com es va crear un parc, de com es va salvar un cap i de com van unir cultures en una festa de barri. Tots aquests canvis no els van fer ni l'Ajuntament ni les empreses, els va fer la gent organitzada. Inspirada en Jane Jacobs, aquesta passejada celebra les ciutats fetes de mida per a les persones. Vine a conèixer el passat, a reflexionar el present i a imaginar el futur dels nostres barris. La ciutat és nostra. I caminar-la és recordar que junts la podem transformar. No us ho perdeu! Us esperem diumenge 15 de juny a les 10 al Parc de la Marquesa davant de la Torre Barrina per caminar plegades. Vine i descobreix l'Hospitalet com mai l'havies vist abans.